Això em servís de paraigua. Treure'ls d'ací! Tu has sentit un crit, cavall? No, de que haver-me-ho imaginat. Au, cavall, tornem a casa, que estem xopant-nos. Oh, és inútil. Haurem d'escapar-nos de la presó. Sí, però com? Digues, com s'escapen els lladres de la presó? Ni idea, nosaltres no ens hem escapat mai. Però sempre hi ha una primera volta, no? Oh, quin desastre. Quan per fi hi ha alguna cosa que val la pena robar, nosaltres estem en la presó. Qui és això? Ah, ha tornat Clink! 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 No, ho lamento, sóc Clank. He oblidat l'impermeable de la gorra. Clink o Clank, què importa? Traga'ns d'ací! Impossible. Avui li toca al meu company Clink guardar les claus de les sales.